molt el poder començar a l'hora i poder-los reiterar la benvinguda en aquesta sessió, que és la sessió inaugural d'un nou cicle, la transformació de ciutats, d'allò que comença a ser una tradició de treballar plegats entre la Fundació Catalunya d'Europa, la Fundació La Caixa i l'Oficina de Barcelona del Club de Roma. Vàrem iniciar aquesta tradició ja fa algun temps, amb un primer cicle, combatre les desigualtats, que no dic que hagi tingut molt efecte o que en tot cas no sigui el nostre mèrit, però sí que, curiosament, després de no massa temps, després d'uns pocs anys, sembla que alguna cosa està canviant a nivell mundial. La posició del Biden, sens dubte, que era impensable uns anys enrere, la pròpia posició del Fons Monetari Internacional, allò que ens varen proposar, pel que recordo, l'any 2017, si no em feia memòria, preparant el cicle de combatre les desigualtats, de contribuir a canviar el relat respecte a la desigualtat, respecte al paper de l'Estat, etc., dona la impressió que, sortosament, comença, insisteixo, no perquè des de Barcelona haguem irradiat la saviesa a tot el món, però que hem posat el nostre gran de sorra i comença a produir-se aquest canvi de relat. El segon cicle que vàrem col·laborar va ser per un futur intercultural. Aquí encara ens falta una mica de temps perquè el relat positiu de la gestió de diversitat cultural arreli, encara que caldrà continuar treballant-hi. I en tot cas, són temes que tenen alhora importància local, importància universal, i les universitats tenen un paper rellevant i sembla que creixem a desenvolupar o a portar. Té certa gràcia, bueno, és estimulant constatar que després d'uns quants milers d'anys, així com 10-12 mil anys, on les ciutats van ser l'origen de la civilització, de l'escriptura, de la jerarquia social, de l'economia, malauradament també probablement de la xenofòbia, però després d'uns milers d'anys, ara, segons els experts, estem entrant, bueno, portem un parell de dècades de lo que serà el segle de les ciutats. El segle XXI diuen que serà, versemblablement, el segle de ciutats, i en els dos extrems hi ha el fenomen de globalització creixent important i el fenomen de localització també important, i on també els experts pronostiquen que les competències de les ciutats cada cop s'aproparan més a les seves en tecnologia de... a nivell domèstic, com també en Joan Subirats, parlar d'incumbència. Les competències de ciutats es aniran apropant, i és molt desitjable que així sigui, les seves incumbències molt rellevants en aquests temes. No em resta més que donar les gràcies als nostres socis de la Fundació Catalunya Europa, com a la Fundació La Caixa, amb els que treballem des del Club de Roma, i gràcies als ponents, ponentes, diu? A les persones que intervindran i en el moderador, i gràcies a l'assistents i en particular al nombrós grup d'assistents que venen del món municipal, que és molt adient i molt estimulant en una jornada municipalista com aquesta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jaume, i bon dia a tothom. També jo vull donar-vos la benvinguda. En el meu cas és en nom de la Fundació Catalunya Europa. Seré molt breu, intentaré ser molt breu perquè tenim poc temps i perquè l'important és el que ve després de mi. I, per tant, el protagonisme ha de ser pels ponents i les ponentes, com deia en Jaume. Amb la sessió d'avui donem el tret de sortida, per tant, a la jornada sobre la problemàtica de l'habitatge a la Barcelona metropolitana. Una jornada que forma part de les activitats que, com deia en Jaume, hem dissenyat per enguany dins la línia d'activitat de la Fundació dedicada a la ciutat i que hem situat sota el paraigües de ReCity, amb el qual ja tenim experiència prèvia amb temes de desigualtat i de temes d'interculturalitat, com deia en Jaume ara fa un moment. Al llarg dels últims anys, l'habitatge s'ha convertit en una de les principals preocupacions i fonts d'angoixa de moltes llars catalanes. Sabem que el pes del cost de l'habitatge sobre les economies domèstiques és cada dia més gran, excessiu, i que això té molts riscos econòmics i socials i pot tenir conseqüències severes també pels individus, per les unitats familiars i pel país en el seu conjunt. També sabem que això, sumat a la dificultat d'accés a una vivenda digna i assequible, està fortament relacionat amb la pobresa i l'exclusió social. I també sabem que la problemàtica de l'habitatge està emparentada amb l'emancipació tardana dels joves, amb la davallada de la natalitat, amb la frustració de molts projectes de vida que passen per tenir una llar pròpia, en definitiva.
Tot just començo la llista i ja veieu que és llarga. Si continuo, no acabem. I, per tant, el de l'habitatge és un problema majúscul, un problema molt important i un problema molt dens. Així que vam decidir en el seu moment destinar una jornada a reflexionar-hi. Però com que el problema és de tal magnitud, la jornada ens va quedar molt llarga i per tant, la vam haver de fraccionar. I vam prendre la decisió de fraccionar-la en quatre sessions que vam repartir al llarg de les quatre setmanes del mes de maig. I per tant, la sessió d'avui en seguiran tres més els dies 12, 19 i 26 de maig, que us convido a apuntar-vos i a seguir-les, entrant en aquesta conversa que us proposem des de la Fundació. M'agradaria pensar que entre tots podrem contribuir a millorar el problema i que aquest problema no té solucions fàcils, això està clar. I moltes solucions depassen el nostre marc d'actuació local o regional. Però en d'altres sí que estan les nostres mans. Algunes coses sí que podem fer i és en aquestes solucions en les que volem posar l'accent. Abans de donar la paraula al conductor de la sessió, a l'Oriol Nelo, voldria afegir un agraïment a totes les institucions que ens donen suport. Les teniu sobreimpreses a la meva pantalla. Les tinc aquí al voltant. La Fundació Bancària La Caixa i el Club de Roma, per una banda. D'altra banda, l'Àrea Metropolitana de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Sant Boi, l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, el PEM i Barcelona Global. A tots ells, moltes gràcies. I dit això, sí, ara sí, passo la paraula a l'Oriol Nelo. És professor del Departament de Geografia de la Universitat Autònoma de Barcelona, això ja ho sabeu, i és membre també del patronat de la Fundació Catalunya Europa. L'Oriol farà una breu introducció, us explicarà els objectius de la sessió, la dinàmica de la sessió, presentarà els ponents, moderarà el debat i, que ben segur, serà interessantíssim. Oriol, endavant, sisplau. Moltes gràcies, Pau. Bon dia a tothom. Moltes gràcies a tothom per la participació. En primer lloc, no cal dir als ponents, a les institucions patrocinadores, és un goig per mi, a demanda de la Fundació Catalunya Europa, doncs portar la conducció d'aquest any. Com ens recordava ara el director de la Fundació, com ens recordava també Jaume Lanaspa, l'objectiu d'aquests debats és tractar de promoure aquella tradició de debats municipalistes, no? que ha estat tan important, tan forta a Catalunya, no? En el sentit de repensar en el nostre cas què és el que podem fer des de l'àmbit local per tal de fer front a alguns dels grans problemes als quals hem de fer front. Això enllaça molt directament pel que fa a la Fundació, amb el pensament, amb la trajectòria de Pasqual Maragall, que com tots sabem, no? Doncs una de les seves principals preocupacions, també de les seves principals elaboracions, tant política com de pensament, doncs va estar en el camp de la proximitat, de les idees de la subsidiarietat, de la necessitat també de la col·laboració lleial entre els diversos nivells administratius. Es van realitzar ja unes primeres jornades en les que vam reflexionar sobre el tema de la relació entre segregació urbana per un costat i recursos municipals per l'altre. Ara, com ens recordava ara el director de la Fundació, aquest cicle de debats sobre el tema de l'habitatge. El tema de l'habitatge és, diguem-ne, una de les principals preocupacions de la ciutadania, com sabem bé prou. És una preocupació que ha tendit a créixer de manera molt, molt notable en les darreres dues dècades, no? En particular d'ençà que des del crac de la crisi financera de l'any 2008 es va evidenciar que les dificultats no eren només d'accés, sinó també fins i tot dificultats de manteniment de l'habitatge, amb l'esclat de la problemàtica dels desnonaments, amb l'evidència de l'endeutament de les famílies, amb l'ascens dels preus del lloguer, etc. La situació s'ha fet encara potser més palesa, si es pot dir així, arran de la situació de la pandèmia. La pandèmia ha evidenciat quina és la relació que tots i cada un de nosaltres tenim amb el nostre habitatge i hem passat moltes més hores, ha evidenciat les carències i les virtuts. Avui mateix es donava a conèixer un informe molt interessant de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge, elaborat a partir d'una enquesta a 6.000 persones realitzades durant el període del confinament. I en aquesta situació tots tenim la consciència, tots plegats, no, que
fins i tot aquells que n'hem sigut responsables d'aquestes polítiques, no? Que la resposta que la problemàtica de l'habitatge ha rebut des de les institucions, des de la normativa, no acaba de resoldre el problema. No, havíem posat unes grans expectatives amb el tema de les reserves de sòl per habitatge protegit. Ara en posem també unes expectatives molt notables amb el tema de la regulació dels lloguers, però la veritat és que ni pel que fa a l'accés ni pel que fa al manteniment la situació acaba de millorar. Al revés, amb alguns aspectes més aviat empitjor. Hi ha, de totes maneres, algunes expectatives molt, molt interessants, com, per exemple, les que poden obrir l'aplicació dels fons Next Generation Europe per les polítiques de rehabilitació. S'han anunciat la disponibilitat d'uns recursos veritablement extraordinaris que multiplicarien per molt tots els recursos que mai hem tingut, i aquí hi ha alguns dels protagonistes de les polítiques de rehabilitació que hem realitzat a Catalunya en els últims anys. Els recursos que s'anuncien, diguem-ne, si veritablement arribessin arran de les polítiques Next Generation, dels fons Next Generation, multiplicarien per molt els recursos dels que mai hem disposat. Això obre tot una perspectiva de gran, gran interès. I això és el que es proposa la Fundació, això és el que es proposa el Club de Roma de plantejar en aquestes jornades que aquí s'obren. Ens deia en Pau Mas que seran 4 jornades, efectivament. La primera tracta més aviat de la vessant institucional, que és allò que s'està fent i que es podria fer des dels municipis. La segona tractarà més aviat de la situació del mercat, és a dir, de la demanda, i tindrem el Juan Antonio Mòdenas del Centre d'Estudis Demogràfics i de l'oferta. Tindrem Carme Trilla, que com sabeu és la presidenta de l'Observatori Metropolità de l'Habitatge. La següent sessió parlarem més aviat de la regulació, de les expectatives que hem posat en la regulació, i en la darrera entrarem en aquest tema de tantíssima actualitat de les polítiques de rehabilitació que poden venir arran de l'aplicació precisament dels fons Next Generation. Esperem de tenir amb nosaltres també el director general del Ministeri de Foment que s'ocupa d'aquesta qüestió. En la nostra sessió d'avui, com dèiem, el que tractarem és del paper dels municipis en matèria de les polítiques d'habitatge. I comptem amb nosaltres amb 3 protagonistes que difícilment, diguem-ne, hauríem pogut ser més afortunats. Per què? Perquè són 3 de les persones que dins de l'àmbit metropolità de Barcelona més tenen a dir en aquesta qüestió. Ens acompanyen en primer lloc Lluís Mijoler, alcalde del Prat del Llobregat. El Prat, com vosaltres sabeu, té una llarguíssima tradició de polítiques d'habitatge, ha comptat amb un parc d'habitatge públic molt, molt important, ha desenvolupat de manera pionera una àrea de rehabilitació, perdó, una àrea estratègica, han impulsat habitatge protegits, en impulsen de manera molt, en fi, formes alternatives d'accés a l'habitatge, com habitatge cooperatiu. En fi, segur que des de l'experiència del Prat tenim molt a dir i molt a aprendre. En segon lloc, ens acompanya Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma. Santa Coloma és un municipi amb una problemàtica d'habitatge molt important per raó de la seva densitat, també per raó de la dificultat d'accés d'una part important de la seva població, i que ha encapçalat també polítiques de grandíssima importància, sobretot en matèria de rehabilitació. En matèria de rehabilitació, des dels projectes pioners a Santa Rosa, ja en el període del programa Urban, després en tot el període de la llei de barris, a la Serra d'en Mena, després en el barri del Fondo, i darrerament, segurament l'alcaldessa ens en parlarà, han realitzat algunes operacions de molt, molt d'interès de rehabilitació al carrer Pirineus i en altres. I finalment ens acompanya Lucía Martín, ella és la regidora d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona. No cal que jo expliqui aquí quina és la trajectòria de l'Ajuntament de Barcelona en matèria d'habitatge. És segurament una de les trajectòries més riques, més importants de totes les ciutats d'Espanya, des de l'antic patronat de l'habitatge,
però també en els darrers temps l'Ajuntament ha tractat d'innovar i innovar d'una manera molt, molt decidida, amb algunes mesures molt agosarades, com les reserves obligatòries d'habitatge protegit en sòl urbà consolidat, o amb polítiques de promoció molt, molt importants, com la de l'operador metropolità d'habitatge, que s'ha impulsat a través de l'àrea metropolitana, però en molt bona mesura per impuls de l'Ajuntament de Barcelona. Els nostres ponents ens parlaran de quins han de ser els objectius de les polítiques d'habitatge des de l'àmbit local, quin és el rendiment dels instruments dels que hem disposat, quines són les perspectives que podrien tenir amb els nous recursos dels que puguem disposar i, finalment, quin ha de ser el paper, en definitiva, dels municipis en aquesta empresa. Disposaran de 15 minuts cada un, jo els avisaré amablement quan faltin 3 minuts per acabar la seva intervenció i tot seguit després obrirem un debat entre els ponents i entre les persones que amablement ens acompanyen. Us demanaríem que féssiu les vostres preguntes per facilitar el diàleg a través del xat i així jo després en la conversa les anirem introduint. Doncs, si us sembla, sense més prolegòmens, li demanaria a l'alcalde de Prat de Llobregat si vol començar, sisplau, la seva intervenció. Lluís, quan tu vulguis. Doncs moltes gràcies, Oriol, i gràcies en primer lloc per convidar-nos i per organitzar aquest debat o aquest format de conferència. Evidentment, el problema de l'habitatge no és un problema que sigui d'una ciutat única i exclusivament i tampoc és un problema que hem de resoldre única i exclusivament als ajuntaments, però sí que situar-ho amb la perspectiva municipalista, doncs, evidentment, com a alcalde i també com a integrant d'un espai polític on un dels valors que diem és que l'acció política es fa des del municipalisme, doncs és d'agrair situar en aquesta òptica el problema aquest tan important de l'accés a l'habitatge. Situàveu tant l'Oriol com abans en Pau que els problemes, aquests problemes greus de l'accés a l'habitatge, i també deia l'Oriol que no és un fet nou, ja ens podem remuntar als últims 20 o fins i tot 30 anys quan ja es començava a situar en el debat aquests greus problemes d'accés a l'habitatge. Però hem d'entendre i ens ho hem de dir així de clarament que hem trigat moltíssim a considerar-ho seriosament com a societat. Però això, i evidentment com a càrrecs polítics i com a tècnics, doncs, hem trigat molt tant des del punt de vista normatiu com també des de la pràctica. Jo situaria en l'apartat legislatiu com a fita la llei del dret a l'habitatge del 2007, que inclou un concepte que és el de la solidaritat urbana, que estableix que els municipis estan obligats a disposar d'un 15% d'habitatges socials al conjunt del seu parc. Aquesta obligació no està encara, però, malauradament, acompanyada d'un altre document estratègic que és imprescindible, com el Pla Territorial Sectorial de l'Habitatge. Però hem de dir que, malauradament, la Generalitat no ha aprovat aquest decret i, per tant, tampoc s'ha dotat als municipis del finançament necessari per promoure un parc d'habitatge assequible. Tant els municipis, com deia, estem sols, sense prou competències, sense prou recursos, per avançar en un dels temes més transcendentals, diria, i com dèieu, ara s'ha vist més agreujat per la pandèmia de la nostra època. Això hem de sumar la pràcticament nul·la aportació de l'administració competent de la Generalitat des de l'any 2010, tant a la promoció directa d'habitatge social com al suport als promotors públics i privats. Aquesta llei de l'habitatge del 2007 també estableix com un dels seus objectius potenciar la participació de les cooperatives d'habitatges i de les entitats socials en polítiques d'habitatge, en actuacions de promoció, en la construcció, conservació, rehabilitació, la renovació del parc d'habitatges i també en tasques d'administració i gestió dels habitatges. La llei, doncs, ens dona molt marge per fomentar projectes en la fórmula de cessió d'ús. Cal tenir en compte la necessitat que tenim molts governs locals de comptar amb diferents tipologies de projectes perquè no tothom té capacitat inversora o sòl en propietat. Per això és important definir estratègies diverses.
El decret llei 17/19 de mesures urgents per millorar l'accés a l'habitatge és un dels més importants per tenir en compte perquè obria la porta a la qualificació permanent, que és una de les reivindicacions històriques de molts agents del sector que reclamaven protegir la inversió pública. I considero que especialment en l'àmbit metropolità, on coincideixen d'una banda l'escassetat de sòl urbanitzable i d'altra la intensitat d'aquest problema de l'accés a l'habitatge, hem de potenciar dues línies bàsiques d'actuació. D'una banda, la promoció d'habitatge social exclusivament, i dic exclusivament, en règim de lloguer, amb l'excepció, evidentment, d'algunes operacions de remodelació. I d'altra banda, una nova reserva assolida amb l'impuls de les entitats socials i alguns ajuntaments per habitatge protegit al sòl urbà consolidat. Aquesta darrera proposta, la de la reserva, es va quedar fora de la legislació urbanística del tripartit, però ara permetria una major presència d'habitatge social a teixits urbans consolidats. Aquests avenços legislatius també ens permeten altres línies complementàries, com ara qualificació urbanística en règim de lloguer, condicions perquè els particulars puguin promoure un equipament dotacional en terrenys que estiguin qualificats de sistema urbanístic d'equipaments comunitaris, sempre que hi hagi l'evident acreditació de l'interès públic o social d'aquell allotjament amb la subscripció d'un concert amb l'administració competent en matèria d'habitatge, l'habilitació del planejament urbanístic per qualificar sòl amb destinació a l'ús de l'habitatge plurifamiliar sense possibilitat de divisió horitzontal, per tant, destinat exclusivament a una cessió d'ús de cada pis o local que sigui susceptible d'aprofitament independent per terceres persones, d'acord, evidentment, amb la memòria social i les línies d'actuació dels plans locals d'habitatge. I vull destacar també el recent Decret Llei 50/2020 que estimula la promoció d'habitatge en protecció oficial i les noves modalitats d'allotjament en règim de lloguer i l'augment de les densitats d'habitatge o d'allotjament protegits inferiors a 70 metres quadrats sense que això suposi una necessitat d'augment de sistemes i equipaments. Però es manté el contrast que ja deia abans entre una legislació que sembla és avançada i l'abstenció, deixeu-m'ho dir així, gairebé plena tant de la Generalitat com de molts ens locals, posem-nos també la culpa en la generació d'habitatge protegit en règim de lloguer. Sobretot, remarco, en règim de lloguer. En canvi, el govern espanyol doncs, sí que ha recuperat part d'aquestes subvencions a l'habitatge en règim de lloguer protegit, que ja s'havia, que es va eliminar fa ja gairebé 11 anys des del govern de la Generalitat. Igualment, esperem des del món local que respecti el compromís de regulació de les rendes màximes de lloguer en zones d'alta tensió, com estem fent ja alguns municipis catalans. Des del món local hem anat doncs, assumint les responsabilitats, que haurien de ser corresponsabilitats, en servei públic d'habitatge, que ha de ser fonamentalment de proximitat a través d'oficines o empreses municipals, mancomunades o no, amb altres administracions locals, que gestionin les polítiques públiques d'habitatge i, sobretot, el parc públic. Personalment, crec que hem d'apostar per gestió exclusiva de lloguers i no es pot fer des de la distància. Els equips municipals necessitem de la proximitat i s'han de dotar de professionals i experts en diverses matèries. Per tant, el govern de la Generalitat ha d'afavorir, el govern també de l'Estat, ha d'afavorir i incentivar aquest model amb un suport econòmic necessari i imprescindible. Perquè els ajuntaments tenim, malauradament, la capacitat financera i una capacitat d'endeutament limitada. I no tots els municipis tenen els recursos tècnics per entomar el gran repte de construir el nou servei públic d'habitatge. Per això cal la implicació del sector privat i també del sector social sense ànim de lucre. Aquest és el gran repte del sector. Aquí és on hem de situar el gran repte que potser fins ara hem viscut massa d'esquena els uns dels altres. Això doncs, ha de canviar perquè cap dels dos no podrà resoldre els problemes d'accés d'habitatge sense comptar amb les sinergies que ofereix la funció pública d'una banda i el sector privat d'una altra. Els municipis i el sector privat promotor i propietari d'habitatge han d'arribar a nous acords amb totes les garanties de transparència i de gestió, partint d'un necessari i lògic que entenem benefici econòmic que faci atractiva la participació al món privat, l'encoratgi a ser proactiu en l'objectiu d'incrementar el parc d'habitatge assequible. Aquests acords deien de determinar un benefici econòmic que no sigui especulatiu pel privat, però amb unes garanties per les parts i uns arrendaments regulats màxims per la ciutadania. El que diem un lloguer assequible, però amb uns topes. Finalment, també el sector, i m'hi referia, el sector social sense ànim de lucre, com ara les fundacions, les cooperatives, són una important peça en aquest model que requereix un acord de major intensitat de concertació del servei.
Aquest concert no hauria de passar per un simple traspàs de gestió d'edificis promoguts en sòl públic cedit. Ha d'haver-hi una corresponsabilitat en la seva promoció, en la seva gestió i en la definició dels requisits pel seu accés o en el seu impacte social pel conjunt de la ciutadania. No plantegem limitar l'autonomia d'entitats i cooperatives, en cap cas, sinó concertar els objectius a curt i mig termini i establir les condicions perquè tothom hi surti guanyant. En aquest sentit, un registre únic de sol·licitants d'habitatge protegit és un element cabdal de transparència i també de cogovernança. Pel que fa al Prat, en els últims anys hem fet una aposta inequívoca per incrementar el parc d'habitatge assequible al municipi i per una gestió de proximitat d'aquest parc. No hi ha una única fórmula, deia abans, i per això estem treballant amb diferents estratègies. Així, estem gestionant amb èxit part del parc de l'Agència d'Habitatge de Catalunya en un model de cessió. Alhora, gràcies a la nostra capacitat d'inversió, fem ús freqüentment del dret de tanteig d'habitatges prominents d'execucions hipotecàries. Hem arribat a acords amb gestors d'actius immobiliaris propietat d'entitats financeres i estem iniciant diverses promocions en sòl municipal. També disposem d'un conveni amb la Fundació Habitat 3 per la mobilització del parc d'habitatge privat desocupat o per la captació del parc privat de lloguer per destinar-lo a allotjaments socials. Aquest tipus de col·laboració no es limita només a la gestió d'habitatges, sinó que ens permet fer l'acompanyament social necessari de qui hi viu. L'Ajuntament no ha delegat aquesta funció, sinó que es fa de forma conjunta i integrada amb els serveis municipals d'habitatge i amb els d'acció social, dues àrees de treball independents que orgànicament pertanyen a àrees de govern diferents però que comparteixen espais comuns de treball i de coordinació. D'altra banda, des de l'Ajuntament del Prat també vam acordar amb la Cooperativa Obrera de Viviendes, històrica al nostre país, referent amb més de 50 anys d'història, la cessió d'un important solar per promoure 100 habitatges de lloguer assequible. Aquesta promoció estarà gestionada per la COP, que tindrà reservat un 25% dels habitatges pels seus cooperativistes, aquelles cooperativistes que estiguin inscrites al registre de sol·licitants d'HPO. Aquesta promoció reservarà també entre un 10 i un 15% dels seus habitatges per atendre situacions d'emergència i exclusió residencial. Aquesta reserva seran derivades pels serveis municipals d'habitatge i pels serveis d'acció social. La resta d'habitatge, aquest 60%, seran adjudicats a ciutadans inscrits al registre de sol·licitants. Doncs aquesta proposta creiem que és un dels millors exemples que podem tenir de la concertació pública i social, on ningú renuncia a la seva funció ni a la seva obligació i que produirà una solució habitacional per 100 famílies en un model de tinença que entenem que cal promoure. És evident que aquestes propostes, que ja avui són una realitat, tenen un marcat model de concertació que requereix d'una corresponsabilitat pública i d'uns ens socials amb capacitat tècnica i amb una experiència acumulada. També estem atenent des de l'Ajuntament o estem atents a noves propostes cooperatives que poden configurar-se i que tenen un valor social afegit. Ens agradaria que poguessin consolidar-se promocions d'habitatges per a persones grans, per exemple, que actualment viuen en habitatges no adequats o amb problemes d'accessibilitat o simplement amb molt més espai del que necessitarien i que poden incorporar-se als programes de mediació del lloguer o d'altres entitats socials de l'àmbit de la salut mental o de la discapacitat intel·lectual que tenen a ciutadanies amb importants dificultats per emancipar-se. Aquí, de nou, és imprescindible aprofitar aquesta expertesa de les entitats especialitzades per entendre el valor social afegit que té resoldre aquestes necessitats. Estem ara també des del Prat en fase d'aprovar el nou Pla Local d'Habitatge 2021-2026. 2021 podríem haver-lo acabat abans o tenir-lo enllestit abans, però evidentment també la situació de pandèmia ens ha endarrerit totes les nostres polítiques arreu. Actualment aquest Pla Local d'Habitatge està en exposició pública i pel qual amb aquest preveiem una inversió de 25 milions d'euros en els propers 6 anys. Aquest propi pla amb el que estem treballant o amb el que ja hem treballat estableix que una part de la demanda d'habitatge assequible s'haurà de fer amb habitatge protegit de caràcter permanent i que es farà a partir de la diversificació d'operadors i promotors, tant públics com socials. De fet, ja estan en marxa 3 promocions que sumaran prop de 300 habitatges protegits en règim de lloguer, la que m'hi referia de l'Obrera, la que edificarà la pròpia empresa municipal Prat Espais
i un altre que tenim previst, de fet ho acabem de tancar, conveniar amb l'Incasòl. I en el futur pròxim ens plantegem treballar amb altres operadors socials i també amb el nou operador públic-privat Habitatge Metròpoli Barcelona, que abans l'Oriol també s'hi referia. L'abast d'aquesta intervenció no ens permet desenvolupar els projectes a mig termini, marcats per les grans, que estan marcats, evidentment, per les grans reserves de sòl residencials al sector delimitat per la zona Estació C de Paperera, on la meitat dels més de 4.000 habitatges que es promouran tindran algun règim de protecció i on podrem definir, evidentment, d'acord amb el sector privat i fent ús de la legislació vigent, un creixement urbà sostenible que ha de ser sostenible tant socialment com, evidentment, de forma ambiental. Igualment, el pla també aposta per una diversificació en el tipus de tinences d'aquest nou parc. Així, donant per suposat l'objectiu de mantenir la propietat pública del sòl, qüestió que no és compartida per alguns agents del sector, però que a mi em sembla que és cabdal, s'impulsaran diferents règims de tinença. Necessitem donar resposta als interessos dels diferents col·lectius amb necessitats d'accés a un habitatge assequible i social i hem de garantir que podran pagar-ne el lloguer a llarg termini. El que volem són promocions d'habitatge de lloguer, però alhora hem de facilitar la creació de cooperatives d'habitatge en cessió d'ús, així com la generació d'habitatge en dret de superfície. I no només això, sinó que tenim clar que cal diversificar els models residencials amb promocions d'habitatges i d'allotjaments dotacionals perquè necessitarem atendre a diferents col·lectius i necessitarem oferir solucions permanents i també temporals per les necessitats detectades. I aquesta és també una qüestió importantíssima per aquells que hauran de gestionar la convivència de l'espai i que el projecte sigui perdurable. Per tant, i acabo, la coordinació entre aquests gestors d'habitatge social en el municipi es fa sota la premissa que el parc de lloguer assequible és una eina essencial de la política municipal d'habitatge, però que requereix d'una gestió de proximitat que eviti una ràpida degradació. Cal optimitzar el parc existent i cal garantir una bona gestió del nou parc. Gràcies. Moltíssimes gràcies, alcalde. Moltíssimes gràcies per aquesta intervenció que ha cobert ben clarament les expectatives. No he de dir, anem d'unes apreciacions de caràcter general sobre la situació en la que ens trobem i la normativa de la que disposem per després explicar l'experiència pròpiament del seu municipi. Anem ara, doncs, amb la segona de les nostres ponents, Núria Parlon, alcaldessa de Santa Coloma. Veig que ja ha arribat alguna primera pregunta, després la recollirem totes. Torno a dir als participants que vulguin anar fent preguntes a través del xat, doncs amb molt de gust les anirem recollint i després les plantejarem als ponents. Endavant, alcaldessa, quan tu vulguis. Gràcies, Oriol. Bon dia a totes i a tots. Un plaer poder participar i aportar reflexions i el que nosaltres estem impulsant des de la ciutat de Santa Coloma. Em poso el cronòmetre per no excedir-me en l'ús de la paraula. Jo vull, abans de començar a explicar el que nosaltres estem desenvolupant aquí a la ciutat, comparteixo part de la intervenció que ha fet l'alcalde Lluís Mijoler, l'alcalde del Prat, en relació a les dificultats que des de l'àmbit local ens trobem, des de les ciutats metropolitanes, amb tota una sèrie de diferències, però també similituds, quan a l'alta densitat de població, amb les dificultats que té una part de la nostra població per accedir a l'habitatge, tal com a dia d'avui està pensat, les dificultats que ens hi trobem per trobar un lideratge en aquest cas ben definit per part de la Generalitat i alguns dels instruments de planificació que s'han plantejat precisament des d'aquest àmbit de governança que no han acabat d'estar a l'alçada de les necessitats reals que tenen les ciutats a l'hora de planificar el seu habitatge. No? Parlaríem de les àrees residencials estratègiques, tal com es van plantejar en un determinat moment, amb l'expansió d'àrees d'habitatge en les quals els ajuntaments hi participaven relativament poc i al mateix temps es condicionava part d'aquest parc d'habitatge al desenvolupament dels serveis bàsics necessaris a la venda dels mateixos, qüestions que ens trobàvem moltes vegades que si s'haguessin desenvolupat totes les àrees, que finalment jo crec que de forma intel·ligent es van paralitzar, ens haguéssim trobat en barris, en famílies, sense les escoles de proximitat necessàries o els serveis bàsics per poder viure amb dignitat. No? És un instrument de planificació que sota el meu punt de vista té moltes, moltes ombres, però no només és això. Aquí hem de fer, jo crec, una anàlisi sincera de quina és la situació, almenys de l'habitatge, al nostre país. No? I crec que
hi ha un factor per mi fonamental, que és que, igual que hem estat capaços de consolidar un estat del benestar on, almenys a dia d'avui, no sé en un futur, però almenys a dia d'avui, ningú no qüestiona que la sanitat ha de ser universal, que l'educació ha de ser universal i tothom ha de poder accedir, fins i tot al llarg de la vida, no? En dues polítiques, l'habitatge sempre s'ha plantejat en l'imaginari de tothom com una propietat privada. No? Llavors, si tu ho planteges com una propietat privada, com un bé privat i no com un bé públic, ens trobem encara situacions dispars quan a l'accés, la tinença del mateix i la conservació doncs estan marcades per les desigualtats existents quan al nivell de renda, i aquestes desigualtats existents quan el nivell de renda s'expressen, com abans apuntava l'Oriol Nelo, majoritàriament en determinades ciutats on viu la majoria de persones que tenen menys recursos. Són les zones altament densament poblades i on l'accés a l'habitatge s'ha convertit per la majoria de la gent en un bé de primera necessitat i, per tant, entre comprar i llogar, tothom compra, perquè pensa, no? Sempre et diuen, si llogues estàs tirant els diners. Això ho hem sentit habitualment en els nostres veïns i veïnes, no? No hi ha hagut una aposta clara per les polítiques de lloguer en el nostre país. No són existents els lloguers. Ara es comença a parlar d'una regulació de preus en un país on la propietat privada hi juga un paper molt, molt fonamental. I no faré ara aquí consideracions de determinats eslògans que s'han fet servir a la Comunitat de Madrid, on està clar amb quines pulsions sobre l'imaginari de la gent s'hi juga, no? Llavors, davant d'aquesta situació, la capacitat dels ajuntaments per poder refer tot aquest nyap del que podríem dir que ha estat part de la política d'habitatge del nostre país, siguem realistes, són escasses, però no per això hem de renunciar a fer-ho. Nosaltres, a Santa Coloma, estem en una ciutat on el territori, evidentment, tenim un territori colmatat, amb escassa capacitat de poder tenir més habitatge. Sí que és veritat que nosaltres hem fet reserves de sòl molt importants en la línia de promoure aquests diferents règims de tinença. No podem deixar de banda que ens trobem amb moltíssimes dificultats burocràtiques. Sense anar més lluny, nosaltres ens hem trobat amb problemes per poder fer cessions en quant a dret de superfície a determinats projectes cooperatius i hem tingut problemes burocràtics per poder-ho fer, i aquest és un tema que hem d'intentar-lo resoldre de manera homogènia en tots els municipis. Hem de fer una aposta per una cultura del lloguer, però una cultura del lloguer al llarg de la vida, el que vol dir que això està molt relacionat amb el nostre cicle vital. No necessitem tants metres quadrats quan fem el procés d'emancipació, és a dir, quan som joves. Necessitem habitatges possiblement una mica més grans quan decidim formar una família, tenir fills o filles, independentment del tipus de família que siguem. I, evidentment, no podem viure en un cinquè sense ascensor quan tenim problemes de mobilitat. Això porta a replantejar tot el parc d'habitatge, almenys des d'on podem incidir els governs locals, sota aquesta lògica. Totes aquelles promocions en règim de lloguer que hem d'intentar promocionar, recuperant, en molts casos, espais, i ara sí que ja aniré a explicar una de les experiències que estem fent a Santa Coloma, han de tenir molt en compte aquest cicle de la vida. És a dir, hem de garantir que les persones puguin pagar no un lloguer social, sinó un lloguer d'acord als seus ingressos. Només cal mirar les rendes mitjanes del nostre país i veure quants recursos està hipotecant la ciutadania per sobre de les seves possibilitats, només destinat a pagar lloguer o hipoteca. I això és el que ha fet que quan el cicle econòmic, evidentment, ha anat en contra de les rendes mitjanes, ha provocat desnonaments i ha provocat que els ajuntaments, en molts dels casos, hem invertit recursos que no teníem per pagar consums bàsics que també tenen a veure amb la situació de com vivim. Per altra banda, hi ha un aspecte per mi cabdal, a part de garantir que la gent pugui viure amb dignitat i esmerçant els recursos necessaris al que seria el seu dret a l'habitatge, que a dia d'avui no garantim des dels poders públics, i això crec que és un aspecte que hem de tenir-ho ben clar, perquè entra en disputa el privat
amb lo social, amb el dret social. Un dels aspectes per mi claus és que hem invertit molt, benauradament, des que tenim ajuntaments democràtics amb la millora de l'espai públic, però hi ha un parc existent d'habitatge que, a més, en ciutats com la meva, es va desenvolupar amb una lògica molt poc pensada des d'aquest urbanisme que permet viure amb comoditat. Són habitatges que a dia d'avui tenen molts anys. Alguns d'ells formarien part del que podríem dir part d'habitatge infrahabitatge, on viuen persones grans o persones immigrades que han vingut a conviure a les nostres ciutats relativament fa doncs, poc temps des del punt de vista històric, perquè més de 20 anys ja és suficientment temps, no? Però des d'un punt de vista històric són persones que fa relativament poc temps que hi viuen a les nostres ciutats. Llavors, de poc serveix que nosaltres invertim molts recursos en tenir carrers dignes, en tenir places dignes, en tenir equipaments dignes, si el parc d'habitatge on viuen persones a les nostres ciutats no poden garantir el confort tèrmic perquè no poden fer les inversions necessàries perquè no tenen els recursos, no? Llavors, nosaltres aquí hem desenvolupat tota una sèrie d'àrees de conservació i rehabilitació en aquelles zones on tenim més problemes socials i econòmics, on els indicadors de vulnerabilitat hi destaquen que era necessari fer possible i tirar d'aquest instrument que ens oferia la llei de l'habitatge. Per altra banda, estem fent promocions d'habitatge específiques per atendre el cicle de la vida. El cas dels habitatges dotacionals, que en breu podrem ja habitar amb les persones que s'hi presentaran, en el que era l'antiga escola Miguel Hernández. També estem fent una promoció que hi juga entre les estades, és a dir, garantir l'habitatge a les persones joves en règim de lloguer, però també les estades universitàries a la ciutat, combinar aquesta fórmula, i una promoció que estarà en l'espai de la CIBA, que està destinada específicament a garantir el dret a l'habitatge de la situació que viuen moltes dones quan estan en entorns de violència masclista i garantir el recurs habitacional per tal de, abans de que puguin realitzar-se tots els tràmits vinculats amb les cases d'acollida, que aquest seria un altre tema del qual hi podríem parlar també una bona estona, que són recursos de mitja i llarga estada. Una altra qüestió per nosaltres fonamental, des de la lògica ja més optimista, no, és dotar-nos d'instruments que ens permetin planificar. No? Nosaltres ara tot just acabem de fer l'aprovació inicial del que serà el pla d'habitatge amb un horitzó fins al 2027, on hi fem una aposta molt clara per la rehabilitació del parc d'habitatge ja existent, per buscar noves fórmules, com és convertir determinats locals que ja no tindran ús comercial, perquè no estaven en eixos comercials i, per tant, no poden donar aquest servei a la ciutat i a la ciutadania, convertir-los en habitatges també per garantir l'accés amb el parc que ja tenim, perquè les nostres dificultats per construir-ne de nou són evidents, a més de l'alta densitat de població i la necessitat també de que cada cop que pensem o planifiquem la creació de nous habitatges, hem de pensar que tot això ha de repercutir en una qualitat de vida, zones verdes, espais d'accés per les diferents edats de la població, zones infantils de joc. Penseu que tot l'urbanisme a dia d'avui, la mobilitat s'està plantejant molt des de la lògica de la ciutat a peu, i tot això repercuteix també en el model d'habitatge pel qual hi apostem, no? Per concloure, molt important tot el que té a veure amb la política de rehabilitació, i aquí apareix doncs, la possibilitat que part dels fons europeus es puguin destinar a aquesta prioritat. Pensem instruments de planificació que ens permetin, sobretot, que l'ampliació del parc d'habitatge vagi en la direcció d'habitatge públic protegit i, sobretot, en tinença de lloguer, amb noves fórmules cooperatives amb les quals hi puguem treballar. Hem d'intentar que la política d'habitatge que desenvolupem en les nostres ciutats no sigui agressiva en els entorns. I, per altra banda, crec que és importantíssim disposar d'instruments que ens permetin treballar de manera conjunta i redefinir aquesta política. No, permeteu-me el meu escepticisme a dia d'avui amb les polítiques de control de preus de lloguer
amb les condicions amb les que a dia d'avui les estem impulsant. Crec que això no afavorirà en cap moment els objectius que perseguim, al contrari, si més no, ens posarà més càrrega als ajuntaments, en aquest cas, per haver de fer allò que la Generalitat no fa. Aquí hi ha una determinació clara, tant del govern estatal, clara i meridiana, on tenim moltes dificultats, com bé sabeu, i jo no hi entraré ara mateix a valorar-les, però també de la Generalitat de Catalunya, per no traslladar part de la manca de lideratge en una política d'habitatge ambiciosa, i en el sentit ambiciós parlo d'una política redistributiva, o realment els ajuntaments anirem fent doncs, pedaços i anirem cobrint en la mesura de les nostres possibilitats i dels nostres recursos una part d'aquestes necessitats, però no disposarem d'una política global suficientment efectiva per donar les respostes que la ciutadania ens reclama i mereix. Moltíssimes gràcies, alcaldessa. Moltíssimes gràcies a la intervenció de Núria Parlon, que també ens ha mostrat no només, diguem-ne, la problemàtica, sinó també el contrast entre les expectatives que a vegades hem posat en alguns dels instruments dels que disposem o dels que esperem disposar en un futur proper, no? I la realitat de la seva aplicació, en particular des del món local. Des de les àrees residencials estratègiques, veig que hi ha també alguna pregunta al respecte, el tema de la regulació dels lloguers, que ara amb tanta força també s'està plantejant. Tindrem ocasió de reprendre aquesta qüestió en el debat. Anem, doncs, per la darrera intervenció, la regidora d'Habitatge de l'Ajuntament de Barcelona, Lucía Martín, quan vulguis. Lucía, endavant. Hola, moltes gràcies. Em sentiu bé? Perfectament. Sí? Doncs gràcies, moltes gràcies per convidar-nos i per poder estar aquí compartint amb totes vosaltres i parlant de polítiques d'habitatge, que ja s'ha dit en un moment en el que després de la crisi del Covid els problemes vinculats a la no garantia del dret a l'habitatge que arrosseguem des de fa dècades doncs s'han fet més punyents i més urgents de resoldre. Jo, una mica per ordenar la intervenció, no, podia compartir-vos les actuacions o aquells, diguem, aquelles polítiques públiques d'habitatge que des de Barcelona hem engegat per afrontar la problemàtica en una manera, diguem, molt diversa. Podria parlar d'emergència habitacional i de lluita contra els desnonaments o d'antiassetjament o de la política de compra d'habitatges que estem fent o política de rehabilitació destinada sobretot a zones amb més dificultats que normalment quedaven fora d'aquestes ajudes a la rehabilitació, o podia també doncs, compartir les polítiques de reserva del 30% en sòl urbà consolidat que tenim a la ciutat de Barcelona i que, de fet, potser això pel debat és interessant. Jo crec que la clau seria poder extendre-la a nivell metropolità. També podríem parlar extensament de la necessitat de la dificultat que tenim els ajuntaments, això s'ha comentat, amb les poques competències que tenim, malgrat la molta feina que fem i la necessitat d'aquest acompanyament per part de la Generalitat i de l'Estat a nivell normatiu, que sovint no tenim. No? Ara tenim una finestra d'oportunitat amb la possibilitat d'una nova llei estatal d'habitatge, però en tot cas havia de centrar-me en alguna cosa i he pensat que era, potser podia ser més interessant parlar de polítiques de promoció de parc públic que estem fent des de Barcelona i en concret una miqueta més centrar-me en el projecte de l'operador metropolità, no? Precisament per la seva dimensió metropolitana podia tenir més interès per totes les persones que estan seguint la xerrada. En tot cas, el fet de vegades ho diem molt ràpid, no? Això de que en aquest país hi tenim no arriba al 2% de parc públic de lloguer quan la mitjana europea doncs, i en algunes ciutats en concret doncs, arriben al 30% de parc de lloguer. Ho diem així ràpid, però no hi pensem molt, no? I jo crec que això, no sé, hem de donar-li la importància que té i entendre per què ha passat això, no? Aquí, a nivell estatal, a nivell de Catalunya, no? A tot l'estat, les polítiques d'habitatge que s'han fet durant els últims 40 anys doncs, han estat bàsicament destinades a afavorir l'especulació, a considerar l'habitatge com un bé de mercat i no pas un bé de primera necessitat, a fer moure tot aquest engranatge diguem, financer, econòmic, al voltant del món de la construcció. S'ha legislat per facilitar aquesta especulació, s'ha posat una catifa vermella a les inversions especulatives. S'ha generat també un imaginari que ha potenciat totes aquestes polítiques, no? Han anat acompanyades de relats, d'imaginaris culturals que han servit per apuntalar-les i
I no podem oblidar que milers de milions, o sigui, aquí s'han dedicat milers de milions públics a fer habitatge protegit, igual que en altres països d'Europa, però no de lloguer, sinó part d'habitatge protegit de venda, que al cap d'uns anys es desqualificava i tornava al mercat privat. No? Aquest ha estat un error gravíssim que s'ha fet en aquest país i no s'ha fet en altres països d'Europa i que, de fet, a mi ens agrada posar-hi xifres. No? Alguns autors, com autores en aquest cas, com la Carme Trilla, calculen que si no s'hagués desqualificat tot l'habitatge públic que s'ha construït durant els últims 80 anys, a l'Estat tindríem un parc públic que seria al voltant d'un 30%. I, com deia, estem per sota del 2%, no? Això és important. Per tant, què fem per revertir aquestes males polítiques? Doncs és urgentíssim construir un parc públic de lloguer. Evidentment, no és l'únic que s'ha de fer, sobretot perquè aquesta política no dona fruits de forma immediata, no? I aquí sí que calen altres eines, no? Cal regular els preus del lloguer. De fet, ho estem veient en altres països europeus que tenen parcs d'habitatge públic que serien envejables, no? Que se'ns cauen les llàgrimes quan, d'alegria, no? D'enveja. De veure el que tenen en aquestes ciutats, també estan utilitzant eines que regulen els preus del lloguer, o sigui, no? Les necessiten, que lluita contra l'emergència habitacional, cal canviar una fiscalitat que afavoreix aquesta especulació. No? Tot això que ha passat aquests 40 anys doncs estava apuntalat amb unes polítiques fiscals que facilitaven que això passés i que, en canvi, dificulten que hi hagi, per exemple, promoció d'habitatge assequible. Però el que és imprescindible, també, com dèiem, és construir aquest parc d'habitatge públic principalment de lloguer. A Barcelona, des del 2015 fins ara, li estem donant un impuls inèdit a la generació d'aquest habitatge públic i una de les coses que ens permet fer això és un crèdit de més de 200 milions que tenim amb la banca europea. Nosaltres no podríem fer la promoció pública de lloguer que estem fent. Evidentment, en primer lloc, el que cal és una voluntat política, això és així, però cal també un finançament que la banca privada tradicional d'aquest país no tenim. No tenim instruments de finançament públic com sí que tenen altres llocs d'Europa, diguem, de les estatals, per facilitar aquesta promoció de lloguer, i nosaltres ho estem fent perquè tenim aquest crèdit de la banca europea i som molt conscients que això ho podem fer perquè som un ajuntament gran. Altres ajuntaments més petits no tenen accés a aquest crèdit i, per tant, aquí caldria exigir una vegada més a institucions supramunicipals que facilitin l'accés a aquests instruments de finançament que fan, són imprescindibles si realment volem impulsar aquest parc de lloguer o parc d'habitatge assequible. Però, evidentment, juntament amb aquests recursos públics, el que també ens ensenyen aquestes experiències d'èxit, no?, dels nostres països més propers d'entorns europeus, és que també cal la implicació dels actors privats. És imprescindible, no? De fet, els models d'èxit que funcionen en aquests països estan composats per un lideratge molt fort en la generació i en la gestió d'habitatge assequible, principalment de lloguer, però també amb la corresponsabilitat d'aquests actors privats que deixen de banda aquesta idea especulativa, no? I que aposten per la generació i la gestió d'habitatges de lloguer assequible. Els genera, evidentment, uns beneficis, no, això no ho fan, diguem, per amor a l'art, però uns beneficis moderats, limitats i a llarg termini i estables. No? Això és el que veiem en aquestes zones metropolitanes desenvolupades a la Unió Europea. Important intervenció pública, prioritat de lloguer com a regidor d'accés, però no només, i potents estratègies de col·laboració públic-privada o pública o comunitària, que en parlarem una mica, com a eines principals. Aterrant tot això una mica aquí on estem, no? A Barcelona, a l'àrea metropolitana. De fet, fa anys que diem que si la vida és metropolitana, doncs les polítiques públiques ho haurien de ser. I tot i això, doncs, ens costa que això es materialitzi. No? Ho deien també les meves companyes que han intervingut abans, en Lluís, la Núria, que sovint els ajuntaments ens trobem molt sols per impulsar aquestes polítiques d'habitatge. No? Nosaltres ho diem molt, la Generalitat, si només parlem, no? Podria parlar de moltes coses, però parlant de promoció d'habitatge públic de lloguer, doncs la Generalitat deixa molt que desitjar. No? Actualment tenen 36 habitatges de lloguer a la ciutat de Barcelona, però si mirem el que està fent, diguem, l'empresa d'habitatge públic de l'AMB, l'Insol, el que ha fet tradicionalment, bàsicament ha estat també actiu de compra, que fins fa poc aquí també era, fins fa poc, vull dir, em refereixo al decret 1719 que ha instaurat les qualificacions definitives, fins fa poc estem parlant d'HPO que al cap d'uns anys doncs, es podia venir, es venia i passava un altre cop al mercat privat. No? Per tant, sembla que no hem deixat enrere encara aquestes polítiques que, en canvi, en discussions i en debats públics ha quedat molt clar doncs, que no són les més adequades. No?
De fet, segons el plantejament actual, l'AMB podria, a l'AMB s'hi podrien construir més de 100.000 habitatges nous, en els quals, no?, una part important serien HPO de venda i de lloguer. Per tant, encara és més important aquest decret, el 17-19, que incrementa les reserves d'habitatge protegit, que defineix una nova reserva específica per l'habitatge de lloguer i, sobretot, que estableix aquesta qualificació indefinida per acabar, no?, amb aquests grandíssims errors que s'han produït en el passat. Per tant, també dintre d'aquesta estratègia de generar habitatge públic de lloguer, com deia, i tenint en compte que necessitem utilitzar eines diverses i estratègies diverses, en aquest context s'instaura, no?, la idea de crear aquest operador metropolità públic-privat que estem posant en marxa. És un projecte conjunt entre l'Ajuntament i l'AMB, que sobretot jo crec que és important dir que no es fa a costa de la producció pública d'habitatge, que seguim fent, no? Ja dic, més enllà d'aquests, la producció pública d'habitatge no és només generar habitatge, també se'n poden comprar. Nosaltres des del 2015 fins ara hem comprat 900 habitatges per incorporar-los al parc de lloguer assequible. De fet, però la producció pública d'habitatge que tenim només en aquest any, 2.000 habitatges en obres, la fem, diguem, de forma directa des de l'Institut Municipal d'Habitatge de Barcelona, però també, com deia, en col·laboració amb altres sectors, i aquí un esment a la col·laboració público-comunitària. Nosaltres hem ara posat en marxa un conveni per tal de que fundacions i cooperatives en cessió d'ús construeixin i gestionin més de 1.000 habitatges a la ciutat en els propers anys. Per tant, ens calen una diversitat d'eines, però també creiem important tirar endavant aquest projecte. No cal recuperar molt de temps perdut, cal una eina potent que ens ajudi a generar habitatge assequible no només a Barcelona, sinó a l'AMB, i d'aquí neix la idea de l'operador. Evidentment, quan es parla de col·laboració público-privada, doncs algunes no, se'ns poden arribar a posar els pèls de punta precisament perquè pel que hem vist que ha significat aquest tipus de col·laboració público-privada en el passat, no? Una col·laboració público-privada que suposava vendre sòl públic, pelotazo, especulació i beneficis astronòmics i després descontrol, no?, per part de les administracions de què passava amb aquells habitatges que s'havien promogut d'aquesta manera, no? De fet, aquesta col·laboració público-privada del passat, doncs en gran part ens ha posat la crisi hipotecària, la situació d'emergència habitacional actual, en fi. Per tant, en el moment de concebre el projecte d'HMB, d'Habitatge Metropolis Barcelona, d'aquest operador, que, bueno, no ho he dit, però clar, jo ho dono per sentat, però és aquesta, diguem, empresa mixta, bueno, ara us ho comento, però a l'hora de buscar aquest soci privat, no?, perquè es tracta d'una empresa, com dic, amb un soci privat, amb l'AMB i l'Ajuntament, de manera que les administracions posen el sòl i el soci privat posa el capital per construir i gestionar aquests habitatges, evidentment el que busquem és un soci privat molt determinat, no?, un soci privat que de fet estem, diguem, a punt de concretar en els propers mesos, que tingui, diguem, experiència demostrada en la gestió d'habitatges, que tingui, evidentment, capacitat financera per aixecar un projecte, no?, d'aquestes dimensions, però també una voluntat de permanència, no?, a mig, llarg termini, i sobretot que estigui disposat a fer un lucre limitat amb la gestió d'aquests lloguers, que evidentment doncs, seran lloguers assequibles. Ens encantaria, tenir un llistat de privats infinit que estigués fent cua per poder diguem, participar d'aquest projecte. De fet, diners en el món de les finances no en falten i l'objectiu d'aquest projecte també és atreure, no?, part d'aquests capitals que segurament, doncs, no, segurament no, que estan pues això, repartits en diverses inversions especulatives, a treure'ls per poder fer polítiques d'habitatge assequible tal com ja s'està fent en altres llocs d'Europa, no? On sí que hi ha més tradició de fons no especulatius, que volen beneficis moderats a llarg termini, que participen d'aquest tipus de projectes. Aquest operador, com deia, ha de construir i gestionar 4.500 habitatges de lloguer en els propers anys, meitat a Barcelona, meitat a l'AMB,
que com deia serà 50% públic, meitat de l'Ajuntament, meitat de l'AMB, 50% privat, que serà amb aquest soci. Els preus, evidentment, dels habitatges de lloguer estaran fixats per la normativa d'habitatge protegit, habitatges de lloguer no desqualificables, és a dir, de qualificació permanent, amb uns lloguers d'entre 400 i 700 en funció dels metres quadrats de l'habitatge i, en tot cas, cap llogater o llogatera pagarà més del 30% dels seus ingressos i si té dificultats diguem, econòmiques, doncs, evidentment, haurà de comptar amb ajuts iguals que els que tenen no? Els llogaters i llogateres del parc públic. I els sols, en el cas de l'Ajuntament de Barcelona, evidentment no deixaran de ser públics, potser en els altres municipis passen a ser d'HMB. Aquestes, les decisions d'HMB es prendran en un Consell d'Administració que estarà format per quatre representants de les administracions i quatre representants del soci privat i llavors hi haurà una figura de conseller o consellera independent que s'haurà d'escollir per consens i de mutu acord entre les dues parts. Evidentment, les característiques dels habitatges que es construiran doncs, hauran de tenir en compte l'estalvi i la sostenibilitat energètica, doncs, la qualitat arquitectònica, l'accessibilitat universal, la flexibilitat, no? Aquests habitatges ja no jerarquitzats, no? Això també ho hem après, no? Habitatges que no han d'estar jerarquitzats amb espais flexibles pels diferents moments vitals. I també aquests habitatges hauran de tenir en compte, no? I més ara, no? Després del Covid, elements, criteris, sí, elements de resiliència urbana, no? Que ens permetin fer front a situacions d'emergència, no? La pandèmia mateix, això vol dir incorporar doncs, espais comunitaris, balcons, no? Tots aquests elements hauran de tenir-se en compte a l'hora de desenvolupar els projectes. Evidentment, aquest és un projecte, el de l'operador metropolità, és un projecte que és pioner, que és innovador a l'Estat, malgrat, com deia, té un llarg recorregut a Europa i que el que volem és que serveixi, no? Que es pugui reproduir doncs, en altres regions de l'Estat, en altres ciutats. Però en concret el que volem és això, no? Ho he comentat una mica abans, ser una mica punta de llança per obrir un nou escenari de col·laboració públic-privat amb unes noves regles de joc, no? Que deixin enrere això, el pelotazo, l'especulació, la pèrdua de sòl públic i que atregui capitals que prefereixin aquest tipus d'inversions, no? Que afront les inversions especulatives que volen maximitzar el benefici a costa de vulnerar drets, doncs estiguin disposades a fer beneficis més limitats, però tenir una inversió segura i a més llarg termini i que a la vegada, evidentment, es corresponsabilitzin aquests actors privats en la generació d'aquest parc de lloguer assequible. Evidentment, és un model nou doncs, que caldrà avaluar, que caldrà controlar, que caldrà seguir, no? No està exempt de riscos i haurem de pensar doncs, com fem que aquest nou operador doncs, tingui control ciutadà, que els llogaters i llogateres també hi tinguin veu, no? Com també podem fer compatible aquest finançament privat, no? Que tindrà una aportació tan important, es pugui combinar, per què no, amb finançament social, amb alguna fórmula de microcrèdit, no? Que també hauria de donar veu a aquestes persones a ser accionistes de l'empresa i, per tant, a participar d'alguna manera en les seves decisions. Però, en tot cas, bueno, són reptes que haurem d'anar entomant, que ens il·lusionen i que, com dic, haurem d'anar resolint entre totes. Ho deixo aquí, que si no m'extendré molt. Moltíssimes gràcies, regidora, moltíssimes gràcies per aquesta reflexió. Sovint hem dit que en matèria d'habitatge no hi ha una solució única, no? No hi ha una mesura que ens pugui redimir, no? La reserva obligatòria de sòl, la regulació dels lloguers, a l'operador metropolità, però totes segurament doncs, són necessàries i aquesta, de la que ens parlava ara Lucía Martín, doncs, és una fórmula innovadora de molt d'interès. Tenim diverses preguntes que ens han anat arribant. Jo us proposaria de fer, miraríem de fer-ne tantes com puguem. Us demanaria unes respostes breus, potser d'un parell de minuts, si us sembla. Jo les he anat seleccionant, les que han anat arribant, i us les aniria adreçant. Començaríem per una pregunta per l'alcalde del Prat. Lluís, hi ha una pregunta sobre el que vosaltres heu desenvolupat i heu tingut una experiència important amb el tema de les reserves obligatòries de sòl per habitatge protegit, no? Aquelles que ja ens venen de la llei 2-2002 i que després es van estendre, l'alcaldessa de Santa Coloma també s'hi referia, amb les àrees residencials estratègiques. Tant sobre una figura com l'altra, és a dir, tant amb la reserva obligatòria, aquella que feia obligatori mantenir
com sabem, no? el sòl necessari per al 30% del nou sostre a desenvolupar en cada nou sector per habitatge protegit, com el de les àrees residencials estratègiques, que feien obligatori mantenir el 50% dels habitatges en règim de protegit, s'hi van posar moltes expectatives. L'Ajuntament del Prat ha estat un dels que més ha treballat amb aquesta direcció. Quina és la vostra reflexió sobre aquesta experiència? Bé, doncs, evidentment positiva, no? O sigui, per l'àrea jo crec que és un estat i està sent un instrument urbanístic, no?, essencial per desenvolupar polítiques d'habitatge. Això és una experiència que ens ve del tripartit i el que ens ha permès és aflorar habitatge públic, diguéssim, amb diferents règims de protecció. Això, els diferents règims de protecció també vol dir diferents tipus de renda i, per tant, això també és desitjable per al desenvolupament d'un nou barri, no, diguéssim. També, a més, aquests aprofitaments que resulten, la venda, diguéssim, de sòl, permet finançar els propis equipaments que hi ha dintre de la mateixa zona residencial, que això també és fonamental perquè fer créixer una ciutat no només pots pensar en habitatge, sinó també en aquells serveis que s'hi necessiten, no? Per tant, aquesta concertació público-privada és una experiència que es dona amb l'àrea al més alt nivell. En el nostre cas, en el Prat, doncs tenim una àrea que es desenvolupa en dues fases, que ja està mig desenvolupat, ja està pràcticament desenvolupada una, i això ens ha permès, doncs, equipaments de primera necessitat, com ara una residència, que per cert estem construint des de l'Ajuntament, perquè no tenim el concert amb la Generalitat fins que només tenim un protocol d'un acord, per tant, que diuen que sí que ens concertaran les places, però que veurem i que no estem esperant a que la Generalitat ens les concerti per construir, sinó que ho estem fent nosaltres. Però també tenim habitatge promogut per privats en règim general, en règim concertat, en règim especial i, sobretot, el més important és que podem promoure habitatge des de l'administració, el que em referia abans al cooperatiu, un dotacional des de la pròpia empresa municipal i una col·laboració que també fem amb l'Incasòl. Això, alcalde, si em permets, hi havia una pregunta que aprofito per fer-la ara. Algú preguntava, diu, això de les cooperatives és per tothom? La Lucía, la regidora, també s'hi manifestava, deia, en farem 1.000 promocions, no?, d'aquestes. Deia, és per tothom o només per aquella gent que té una capacitat d'organitzar-se, el que n'hi diríem, diguem-ne, que té un capital social? No? No, la pregunta no deia això, però ja ho podem traduir, ho podem... És aquesta la vostra experiència? És a dir, si apunten només aquella gent que té ja una determinada capacitat, estan fetes sobretot per mestres, alguna vegada s'ha dit són mestres, són personal que treballa a l'administració, són gent que treballa a la sanitat, etc. La nostra experiència és que no. Evidentment, si preguntes, suposo que si preguntes a Sant Cugat o si preguntes a barris com Sarrià, doncs ara les experiències allà seran diferents. Nosaltres som una ciutat obrera i, per tant, el nostre nivell de renda és el que és, no? I el que no tenim és experiències amb rendes superiors. I sobretot perquè tenim un instrument que és molt valuós per nosaltres, que és la cooperativa obrera de vivendes, que precisament ja està estructurada, ja funciona i que això em permet un accés a les famílies dels antics cooperativistes que es van incorporant a la cooperativa, que fa que sigui una cooperativa molt més social de la que segurament ens trobaríem a altres barris o a altres municipis. En altres contextos. Moltíssimes gràcies. Hi hauria també un parell de preguntes per l'alcaldessa de Santa Coloma. L'Ajuntament de Santa Coloma té, abans ho esmentàvem, una gran experiència en matèria de rehabilitació, no? En Joan Barba ens escrivia i ens feia notar l'altíssim retorn que tenen les polítiques de rehabilitació en matèria econòmica, també en matèria d'ocupació. Ara estem, com tots sabem, davant d'unes expectatives molt, molt altes, no? Que són les expectatives que venen d'aquests fons Next Generation, no? Veurem quines són les xifres finals, però s'ha parlat de 6.800 milions en rehabilitació urbana. Això, si ho tenim present, no? Serien 10 vegades els fons del programa Urban 2
El programa aquell de la Unió Europea Urban 2 2000-2006 va dedicar 700 milions d'euros, no? I es van fer 70 intervencions en 70 ciutats de la Unió, no? Doncs ara això seria 10 vegades més només per aplicar a Espanya, no? És veritablement un volum enorme. L'Ajuntament de Santa Coloma darrerament ha realitzat algunes experiències molt, molt importants. També, ens ho recordava l'alcaldessa, en matèria d'eficiència energètica. Quines serien, alcaldessa, les vostres expectatives en la gestió d'aquests programes Next Generation i quin hauria de ser el paper dels ajuntaments en la gestió d'aquests fons, en particular en l'àmbit de la rehabilitació? Jo penso que seria important, almenys pels municipis que formem part de l'àrea metropolitana, que dintre de les llamades d'interès que s'han fet en aquesta direcció en clau dels fons europeus, puguem desenvolupar una política metropolitana en aquesta direcció. És a dir, que tots els ajuntaments que hi tinguin interès puguin disposar de fons d'aquestes característiques per fer rehabilitació del parc d'habitatge amb la fórmula que ens permet a dia d'avui la llei que hi ha a la ciutat de Santa Coloma i d'altres ja ho estan també fent, no? És una política molt positiva perquè té la possibilitat de crear ocupació en un sector que no podem deixar de banda, que hi juga un paper molt important encara en el nostre país. Molta de la gent que està a dia d'avui aturada ha treballat durant molts anys en l'àmbit de la construcció i, per tant, la rehabilitació és una estratègia positiva per crear ocupació d'aquest perfil poblacional, no? Que d'un dia per un altre no poden passar a ser enginyers o enginyeres de telecomunicacions o d'intel·ligència artificial. Per tant, aquí apareix una oportunitat interessant en aquesta vessant, però sobretot la de millorar entorns que, si no hi ha intervenció pública, el grau de degradació i de trobar-nos amb ciutats que tindran barris que aniran a segona o tercera velocitat, amb el que això vol dir, és també molt, molt, molt positiu, no? Llavors, nosaltres, dintre del nostre pla d'habitatge, hem previst en l'horitzó des d'enguany fins al 2027 fer un total de rehabilitacions de 4.000 habitatges amb aquesta fórmula. Això, en paral·lel a una intervenció de dignificació de l'urbanisme, com abans apuntava, dignificació que ja no passa tant per tenir carrers ben urbanitzats, perquè això la majoria de ciutats ho hem fet, no? Abans comentàvem, abans que us connectéssiu la resta, les ponents i el ponent comentàvem la importància de com s'ha valoritzat l'espai públic, no? La inversió que s'ha fet en l'espai públic en aquest temps de pandèmia, no? De tenir un bon espai públic. Això ha d'anar de la mà també del nostre parc d'habitatge, encara que molt d'ell té una tinença privada, no? En les nostres ciutats, perquè suposa dignificar els barris i també en les condicions en les que hi viuen els veïns i veïnes en aquelles zones on, com abans també apuntava, no seria possible que les comunitats de veïnat puguin impulsar amb recursos propis aquestes estratègies de transformació. La nostra primera àrea de conservació i rehabilitació, que es va fer al barri del que diem el Fondo Alto, el carrer Pirineus, va comptar amb una experiència participativa dels propis veïns i veïnes que van triar les gammes cromàtiques de la rehabilitació. Es va fer tot un procés comunitari que va ser molt... La gent es va agenciar molt també un factor fonamental que és l'autoestima, no? A l'hora de viure en un determinat barri. La gent va passar de dir que els meus familiars no volen venir, i ens fa vergonya que vinguin els nostres familiars a passar els Nadals a casa, a tenir una posició d'agenciar-se el que seria l'autoestima d'un barri que a través d'aquest treball comunitari doncs, ha pres una bona política, no? Sobre això, alcaldessa, s'ha parlat molt de que potser l'aplicació d'aquests fons podria venir a la base de deduccions fiscals, no? Ara comentaves, no?, que seria bastant difícil en molts dels nostres barris, no?, que primer ja tenim la dificultat de no tenir comunitats de veïns en molts casos constituïdes, no? I per altra banda, les condicions econòmiques de les famílies són les que són, no? Quina és la vostra experiència en aquest camp? És a dir, en l'àmbit de la rehabilitació, trobeu una resposta dels privats
que fa possible que ells participin en la rehabilitació fent una aportació econòmica, fins i tot en barris com els que ara esmentaves? Sí, nosaltres vam explorar el marge que ens deixava la llei per poder fer diferents fórmules en quant al pagament d'aquests recursos. No? En molts casos nosaltres vam fer l'avançament i les famílies ho poden fins i tot ajornar el pagament fins i tot amb la transmissió a la propietat, no? Que aquesta també era una opció a valorar en molts, en molts casos, no? Precisament per aquestes dificultats econòmiques amb les que es troben part de les iniciatives que crec que són necessàries a impulsar sota el paraigües d'aquesta fórmula de rehabilitació. Moltíssimes gràcies. Hi hauria un tercer tema, que és un tema de fons que, de fet, tots tres ponents han tractat, no? Que és la qüestió dels pesos relatius dels règims de tinença. No? La regidora de l'Ajuntament de Barcelona s'hi referia. No? Quin hauria de ser l'òptim? No? En un context, l'alcalde del Prat també al començament en parlar de la llei del dret a l'habitatge. No? Quin hauria de ser el pes òptim entre la propietat, el lloguer lliure de mercat i l'habitatge social, l'habitatge protegit en les seves diverses formes, no? La regidora ens deia, no, nosaltres en tenim només un 2%, no? L'Albert, que ens feia una pregunta, ens deia, home, si l'haguéssim mantingut, no? Tindríem, com dèiem, un percentatge molt gran. Molt bé. A què hem d'aspirar i com es pot arribar a complir això? Perquè municipi per municipi sembla molt difícil. L'Ajuntament de Barcelona ha impulsat les reserves obligatòries, que també potser seria convenient, si la regidora li sembla oportú, que ens en digués quin ha sigut el rendiment que han donat, no? Les reserves obligatòries en sòl urbà consolidat. No? Però, primer, quina ha de ser l'expectativa a la que podem esperar? I després, quin és l'àmbit en què aquesta expectativa s'hauria de complir? S'ha de complir municipi per municipi, sobre l'àmbit metropolità, en el conjunt de Catalunya? Sí, endavant. Jo, i després ja em complementeu els que vulgueu. Sí, per favor. No, nosaltres partim de la premissa de que hi ha un dèficit històric importantíssim d'habitatge de lloguer. Vol dir que només s'hagi de fer lloguer? No, ho hem dit, no? Cal un impuls molt fort. De fet, de tota la promoció pública que nosaltres estem impulsant des del 2015 fins ara, que estem parlant de prop de 100.000 habitatges, el percentatge del que estem fent és un 80% lloguer, i l'altre 20% és dret de superfície, no? Que això no deixa de ser, doncs, persones que estan inscrites al registre de sol·licitants i que accedeixen a un habitatge via compra, però la propietat del sòl continua sent pública i compren el dret de superfície durant un període de temps, crec que són 75 anys, si no m'equivoco, i també estem fent cooperatives en cessió d'ús. No? Jo crec que, després, si em permets un apunt, jo crec que el model de les cooperatives en cessió d'ús està cridat a créixer i a fer-se gran, i de fet té reptes. No? El tema de l'accessibilitat, ara en parlem. Però, en tot cas, partim d'aquesta premissa, del gran dèficit d'habitatge de lloguer que hi ha, i de que, malgrat no tot ha de ser lloguer, l'esforç ha d'estar principalment centrat en lloguer, amb totes aquestes dificultats que dèiem, no és fàcil, això no ho poden fer els municipis pel seu compte, sobretot els municipis, o diguem-ho al revés, potser això, i necessitem més suport del que tenim, ho pot fer Barcelona, però cal un acompanyament a l'hora de, en temes de finançament, en temes de fiscalitat, vull dir, no podem mirar la promoció d'habitatge pública com un tema només d'això, d'un tema de trobar privats que construeixin, vull dir, cal un canvi en l'arquitectura legislativa global, administrativa, fiscal, financera, per facilitar que això sigui així, no? Quan tu dius a Europa tenen aquests parcs públics de lloguer o aquests grans inversors o aquestes grans, diguem, propostes de col·laboració pública o privada que permeten fer aquests habitatges assequibles,
no és només perquè hi hagi diners, sinó perquè hi ha tota aquesta arquitectura que aquí no tenim. Aquí totes tenim molt clar quina casalleta defineix una SOFINI, per exemple. Això està definit administrativament, té les seves bonificacions fiscals, però, per exemple, no hi ha cap casalleta que defineixi doncs, com, quines facilitats té o administrativament quin recorregut clar té una empresa mixta, pública o privada, per gestionar habitatge assequible. I això no és casualitat, no? És perquè s'ha facilitat un tipus d'inversions i no unes altres. No sé si puc fer un apunt ara sobre cooperatives i 30% o se deixo la paraula. Breument, sisplau. Sí, endavant amb les cooperatives, però breument. No, el tema de les cooperatives, a qui van dirigides? Jo crec que sí, aquest és un dels reptes que té el sector cooperatiu en general, perquè després n'hi ha de tot. Jo estem aquí cedint sol per cooperatives a la ciutat i penso ara en la Marina del Prat Vermell, una zona que està per desenvolupar, doncs, que té, diguem, indicadors econòmics no dels més alts de la ciutat i la meitat dels cooperativistes d'aquesta cooperativa són del barri. M'explico? Vull dir, de fet, el repte que té aquest model ara és facilitar aquesta accessibilitat, que persones que tenen menys capacitat adquisitiva, que no poden posar aquesta quota, o com tu deies, no? Menys capital social, puguin participar d'aquest model. Però això també es fa amb suport públic. O sigui, jo de vegades dic, si aquest país s'ha fet que gent de totes les capes socials, especialment les més vulnerables, s'hagin hipotecat per pagar hipoteques de 300.000 euros, i això ha sigut un desastre, és perquè hi ha hagut aquí al darrere tot un sistema que ho ha facilitat. Doncs per què no hi ha un sistema que faciliti el desenvolupament del model cooperatiu? I del 30%, si voleu, també en podem parlar després, que tinc les dades que ens demanen. Tres preguntes també molt ràpides per anar acabant. La primera, per en Lluís, per l'alcalde del Prat, hi ha una pregunta de Cristina Maragall, no, que presideix, com sabeu bé, la Fundació Pasqual Maragall per l'Alzheimer. Diu la Cristina Maragall, veiem que les generacions que ara venen, en molts casos, tindran un règim de tinença divers d'aquelles que ja són més grans, no, que aquestes hem anat més aviat pel costat de la propietat, però aquelles que pujaran aniran tenint un pes cada vegada més gran del lloc. Molt bé. Diu, com veieu la possibilitat de destinar habitatge dotacional de caràcter, potser cooperatiu, de caràcter dotacional per residència específica per gent gran? En l'àmbit cooperatiu que heu anat desenvolupant, Lluís, això ho teniu en compte? Les vostres experiències en dotacional us funcionen en aquesta línia? Es pot pensar, per exemple, en serveis compartits? I tant, no només es pot, sinó que és el més desitjable, no? I, evidentment, el que també veiem és que l'experiència ha de funcionar no només única i exclusivament cap a gent gran, sinó que els espais compartits i aquest cohabitatge ha de tenir també presència d'altres sectors, diguéssim, no? També gent jove punt d'emancipar-se, i això dona una experiència molt més enriquidora per tothom, no? Però sí, fins i tot, i cito, i no és una experiència municipal, però és una experiència que també passa al Prat, i abans m'hi referia a la Cooperativa Obrera de Vivendes, fa una cosa que es diu cohabitatge dispers, no? I el que es fa és que dintre dels propis habitatges de lloguer, o alguns també de propietat del propi barri cooperatiu, doncs en un centre de dia acaben compartint no dintre del mateix immoble, però sí dintre del mateix barri, diguéssim, o de la mateixa illa de cases propera, doncs serveis comuns, no? Com ara un menjador o serveis de bugaderia, etcètera, no? Per tant, aquesta experiència no només funciona, sinó que jo crec que és el més desitjable cap a on hem d'anar. Això també ens permet posar, també m'hi referia abans, posar al mercat habitatges de gent gran que potser que no són massa grans per elles, també deia abans la Núria, no?, que amb problemes d'accessibilitat, etc., doncs per a altres famílies que puguin tenir accés a través d'una bossa de lloguer, que això sí, ha de ser gestionada a través de serveis municipals per tal de controlar els preus i tenir incidència en el mercat, i és, diguéssim que és un cercle virtuós quan acaba de tancar-se. Molt bé. Molt bé, moltíssimes gràcies. L'alcaldessa de Santa Coloma es mostrava escèptica respecte a les possibilitats, a la utilitat efectiva de la regulació en matèria de lloguers, no? Que és un escepticisme que comparteixen bastants dels experts, etc. Tenim, però, una pregunta que ens diu, molt bé, però si hem d'assegurar el dret constitucional a l'habitatge i veiem que l'accés a través de propietat es fa cada vegada més difícil per la restricció al crèdit. I dos, l'accés per habitatge protegit
serà com a mínim lent, perquè necessitem temps per desenvolupar-lo, fins i tot en el cas de les millors expectatives. Com fem per evitar que la pressió que inevitablement s'està desplaçant cap al lloguer acabi comportant un increment de preus als quals les persones no puguin respondre i, per tant, sigui una barrera a l'accés a l'habitatge? Sí, és una pregunta molt, molt idònia i de difícil resposta. A veure, quan jo dic que sóc escèptica, ho dic en el sentit de dir que tampoc no podem pensar que tot el parc públic, tot el parc de privat d'habitatge està en mans de grans tenidors, és a dir, de grans empreses corporatives. Hi ha persones que a dia d'avui, doncs, per les seves situacions personals o com han viscut la idea de la importància de la propietat i de tenir habitatges, tenen molts pisos llogats. I això, aquest minifundisme, podríem dir que hi ha al nostre país, condicionarà part de l'èxit d'aquesta política. És a dir, podem plantejar la possibilitat de regular els lloguers, d'establir uns preus determinats, però per mi no és la solució definitiva al greu problema que tenim. Per una banda, això pot ser útil, pot ajudar, necessitarem consciència també d'aquell que detenta la propietat i que pensi que és millor tenir un pis llogat que no pas buit, i aquesta també és una incidència que nosaltres hem de fer des dels poders públics, a través dels nostres plans d'habitatge. Hem d'incidir en la necessitat que aquest parc es mobilitzi, perquè no és de rebut que les ciutats tinguem pisos buits i que no estiguin ocupats per famílies que tenen necessitat, i els llindars de regulació poden ajudar en aquesta direcció. Però necessitem canviar la cultura. La cultura en quant a la tinença de la propietat dels habitatges. I, per tant, això requereix d'un temps que dificultarà l'eficàcia d'aquesta política. Si volem un parc de lloguer assequible, és a dir, que tothom pugui pagar i que la gent no hagi de destinar més del 30% dels recursos que els indicadors en aquesta matèria ens indiquen que són els idonis, doncs hem de fer diferents accions alhora. Desenvolupar el parc de lloguer accessible per part de les administracions competents, i aquí la Generalitat hi té un paper capdalt, almenys en el nostre àmbit d'acció, i també una qüestió que apuntava abans la Lucía, que crec que és molt interessant, que és la compra d'aquest habitatge que es pot fer per part de les administracions públiques, perquè que ja existeix i que no s'ha de construir de nou, i que pot formar part també d'aquesta oferta de lloguer. Després hi ha una qüestió que per mi és molt important i que no l'hem comentat. Més enllà de la renda mensual que cada any ha de pagar qualsevol persona que opta pel lloguer, estan els costos previs, que aquí també hem d'incidir. És a dir, moltes vegades les dificultats ja no és pagar una renda, que potser entre dos, encara que siguin 1.000 euristes, la poden arribar a assumir, tot i que hipotequin el salari d'un i viure amb el d'altre, no? Fem una parella de dos membres. Però tots els costos d'agència, si va per una agència, els costos que s'han de donar dels mesos, que prèviament són com a mínim 3 mesos. Clar, qualsevol persona ha de tenir una capacitat d'estalvi, que a dia d'avui les rendes més precàries, fins i tot per poder fer el gest de llogar en el mercat, tenen realment serioses dificultats, no? Doncs tot això també s'ha de contemplar. Nosaltres vam intentar impulsar una política en clau local destinada sobretot al que podríem dir, les etiquetes mai no acaben de funcionar, no? Però aquest gruix de població millennial, que el que feia era intentar concertar, assumir nosaltres part d'aquests costos i intentar que els preus de lloguer d'aquests habitatges, ja que nosaltres assumíem els costos i donàvem unes garanties en quant als llogaters que anirien a aquests habitatges, doncs tinguessin un preu digne pel jovent, bàsicament, que estava pensada aquesta política. Ens ha costat molt. Ens hem trobat amb serioses dificultats, no? I això ens ha de fer reflexionar de on estem, quina és la cultura del nostre país en aquest sentit i quina és la capacitat d'incidència de les diferents mesures, no?
Moltíssimes gràcies. Estem molt en el límit del temps, però no voldria tancar sense donar oportunitat a la regidora Lucía Martín de respondre aquella qüestió sobre el rendiment de les reserves obligatòries en sòl urbà consolidat. Va ser una mesura molt discutida en l'anterior mandat. S'està aplicant, està donant rendiment? Lucía, breument, si us plau. Sí, la mesura es va aprovar el desembre del 18 i, de fet, va tenir moltíssima oposició d'algun sector, sobretot sectors propietaris de sòl, no? Rendistes, que clar, veien com els beneficis que podien obtenir de la venda d'aquests sòls per després promoure, doncs podien baixar. Recordo que és una mesura que no, diguem, no apareix del no-res, sinó que té un impuls ciutadà molt important al darrere i que, de fet, ja s'està aplicant en altres ciutats europees. No és res que inventem aquí i que, de fet, és molt rellevant tenint en compte que estem en ciutats, doncs això, molt denses, colmatades, que no tenen grans espais per créixer i que, per tant, és imprescindible poder aconseguir habitatge protegit, a preus protegits, en zones on la ciutat ja està consolidada. Llavors, és una mesura que és important entendre que s'aprova el 18, però que precisament per aconseguir la majoria necessària per aprovar-la, va ser imprescindible acordar tota una sèrie de moratòries, de terminis, d'exempcions, que fan que la mesura no s'hagi pogut començar a aplicar fins a la seva totalitat fins al desembre del 20. Recordo que quan s'aprova es donen 6 mesos de moratòria per sol·licitud de les llicències i en aquells 6 mesos, no, de moratòria per poder sol·licitar llicències que s'escapen de la mesura, hi va haver una allau de sol·licitud que fins i tot superava, no, que superava la mitjana dels anys anteriors. Per tant, hi va haver una voluntat específica del sector de poder esquivar aquesta mesura. Llavors, d'entrada, dir, això també s'havia dit, no, que era una mesura que aturaria la construcció a la ciutat. Només un apunt, la sol·licitud de llicències no ha baixat, estem al voltant de les 2.000 llicències, de fet, dades de l'últim any, 2.000 llicències sol·licitades per fer habitatge a la ciutat, en anys anteriors eren xifres similars, per tant, això de que ha fet que la construcció caigui a la ciutat no és cert, i sí que és cert que és una mesura que proposa un canvi estructural molt important, que les seves moratòries han fet que no comenci a aplicar-se fins ara i que a partir d'aquest any, d'aquest desembre del 20 fins ara, esperem que doni lloc a uns 100 habitatges protegits. Potser no són molts, però bueno, és una mesura que suposa un canvi molt important. I jo crec que, de fet, el que ens hauríem d'estar plantejant és com fem que aquesta mesura pugui aplicar-se de forma més efectiva. Perquè té sentit aplicar una mesura només en un municipi quan al voltant, no, tots aquests promotors poden actuar d'una altra manera. Per tant, jo crec que l'àmbit d'aplicació d'aquesta mesura és metropolità. I només un segon, 15 segons per parlar de control sí, de preus de lloguer. La regulació de control de preus, que com dic, s'està aplicant en països que ja ens agradaria tenir el seu parc públic de lloguer, és a dir, com una eina addicional al que altres tenen i que nosaltres no tenim, es planteja com una mesura excepcional en el temps, precisament perquè es diu necessitem generar més habitatge de lloguer, això porta temps, mentre fem això, és a dir, no pot ser només l'única mesura, el control de preus, mentre hi ha aquest control de preus, s'han de fer moltes altres coses. Per tant, no es pot demanar el control de preus sense fer una promoció d'habitatge públic de lloguer, sense comprar, sense fer tot això. Ara bé, que quedi clar que, de fet, la proposta que està vigent a Catalunya, que ja veurem què passa, perquè efectivament necessitem un blindatge estatal, bàsicament el que diu és que els nous contractes no superin l'índex de preus, ojo, l'índex de preus, que bàsicament el que fa és reflexar els preus del mercat, que ja estan, que sabem que estan completament inflats, i que en tot cas, que si el sobrepassa, que es mantingui el preu del contracte anterior. És a dir, com a molt estem parlant de mantenir preus de contractes anteriors que estaven ja per als núvols, no? O sigui que pensem que estem dient, no? Que no és allò Venezuela i... No? Moltes gràcies. Gràcies també pel aclariment, gràcies també per la concisió. Són ara les 10:31, estem un minut fora de temps. Em sembla que hem fet un repàs molt complet i molt interessant de la situació de l'habitatge des de la perspectiva local, no? Hem repassat la situació, tots sabem quina és, la situació de la dificultat d'accés i la dificultat de manteniment, la problemàtica que això planteja, ens deia l'alcaldessa Santa Coloma, sobre també les qüestions des de l'emancipació per la gent gran, per la formació de parelles, per la fecunditat, que és un tema que avui no hem tractat aquí. Tenim, i no es pot dir que no haguem adoptat una gran quantitat de mesures, no? Des de les regulacions del sòl, les reserves obligatòries,
en sòl urbanitzable, les àrees, la llei del dret a l'habitatge, les propostes a la regulació de lloguer, veiem, però, que de totes maneres remem una mica contracorrent. No? Per què? Perquè anem davant d'un mercat que, per un costat, s'ha financiaritzat, d'altra banda, s'ha internacionalitzat i amb una conjuntura econòmica que és la que és. La perspectiva a la que podríem aspirar, que tots hi coincidíem, no? En dir, escolta, hauríem d'anar cap a un reequilibri en els règims de tinença i potser anar allò que a vegades s'ha apuntat, no un 30-30-30, un 30% de lliure propietat, un 30% de lloguer de mercat i un 30% d'habitatge social, sembla llunyana de moment i difícil d'assolir municipi per municipi. La cosa que ens planteja, no? I aquí els tres representants que amablement ens han acompanyat són de l'àmbit metropolità, d'una reflexió d'escala metropolitana. I aquí ve la importància dels instruments, com per exemple l'instrument de l'operador metropolità, que de manera tan efectiva ens ha explicat la regidora Lucía Martín, les polítiques municipals i sobretot també la necessitat d'una perspectiva, d'una política general sobre l'habitatge que, diguem-ne, integri tots els actors, no? I entre aquests actors, de manera molt, molt important, de manera, diguem-ne, protagonista, hi han de ser els ajuntaments. Em sembla que la nostra conversa d'avui, en molt bona mesura, ha reflectit no només el potencial, sinó també la realitat d'allò que ja estan fent els ajuntaments en aquest camp. I des d'aquesta perspectiva municipalista em sembla que és molt bo de reivindicar aquesta acció, de reivindicar-la, d'evidenciar-la i tant de bo que es pugui, a més, potenciar, integrar, coordinar en el futur proper. Res més. Agrair a tots tres ponents les seves intervencions, agrair a un centenar de persones que ens han acompanyat aquest dematí la seva participació, les preguntes, més d'una vintena, no les hem pogut respondre totes, però com que sabem que tenim tres sessions encara successives al llarg del mes de maig, esperem que tindrem oportunitat de reprendre aquests temes. Res més. Moltes gràcies a tothom. Fins aviat.